Bon dia, bona tarda, bona nit, bon instant, bon moment en el que ens estiguis veient o en el que ens estiguis escoltant. Això és Revolució, un espai de ràdio, un espai a Ràdio Cabrera de Mar, que té com a finalitat compartir camins, compartir experiències, vivències. Per compartir les seves vivències i la seva manera de viure, ens acompanya avui la Mariana Roger. Ella és profe de Kundalini Yoga, fa yoga Kundalini adaptat per persones amb diversitat funcional, yoga infantil i en família, i dintre de les seves sessions de yoga sol incloure moments de meditació, de mindfulness. Té un llibre coescrit amb l'Ariadna Civil, titulat Taller de Yoga per a Niños, a l'editorial Alba. I tot just fa uns dies l'han presentat a TV3 al programa Tot es mou. Mariana, benvinguda. Hola Xavi, bona tarda, moltes Bona tarda gràcies. a tu. Explica'ns una mica què és això del Kundalini, perquè tots, o almenys jo, dintre de la meva ignorància, m'imagino a aquells hindús allí a la Índia retorçant-se i fent-se nusos. És això que feu? És això el Kundalini Yoga? Explica'ns una miqueta, va. Val. Bé, com tu saps, molt bé sabeu, hi ha, ara, més avui en dia, molts tipus de ioga. El ioga ha anat evolucionant i està en constant transformació. El Kundalini, com el Hatha, es troben a l'inici del ioga, és dels originals, i diguéssim que la seva característica és que justament el que es vol despertar és aquesta Kundalini, que significa l'energia, no? L'energia Kundalini que, segons els ioguis antics, els savis, ens puja per la columna vertebral. El que nosaltres intentem és despertar aquesta energia que dorm enroscada com una serp en la base de la columna, i aleshores despertar aquest foc que pugi per la columna i que vagi pujant cap als cossos més subtils, no? Nosaltres partim de la part més física, seria contacte amb el terra, i volem arribar com aquesta energia del cel. Diguéssim que com a éssers humans ens definim des d'aquest punt de vista entre el cel i la terra. I aleshores aquest camí de pujar cap al cel, anar cap al subtil, és el que bàsicament busquem amb Kundalini, que es busca en tots els iogues, finalment, no? Però dintre d'aquesta tècnica no es fa tant focus, el focus no es posa tant en la forma pura física de fer-ho molt i molt perfecte, com podrien haver-hi altres iogues, com pot ser el Iyengar, com pot ser el Hatha, i es posa més en aquest moviment de l'energia. Fem formes, igualment com els altres, no? Però aleshores la dinàmica de la repetició, de la respiració, d'entrar i entrar i entrar en una asana, en una postura i repetir-la i anar-hi a fons i més ràpid i més temps, és per arribar com a aquest estadi, no? Aquest com viatge dins de l'asana per aconseguir obrir l'energia, obrir, pujar, fer néixer i despertar la Kundalini, que seria com despertar la nostra essència, no? Despertar aquests altres cossos més subtils. Nosaltres no som només, des d'aquest punt de vista sempre, només el cos físic, no? Només això, que el vehicle que nosaltres veiem i amb el que ens comuniquem, no? El que veiem amb els ulls, diguéssim, i el que toquem, sinó que som també molt més complexes, no? Hi ha aquesta energia subtil que és el que busquem, doncs, poder despertar. I té molt, molt treball també, a més del treball físic, el treball amb la respiració, a més de les formes físiques, i aquesta cosa de repetir que es fa amb la Kundalini i d'esforçar-se i de mantenir i de forçar la posició i estar molta estona, potser 20 minuts, 22 minuts fent una posició. La dinàmica dintre és amb la respiració, aleshores. O sigui, potser sembla que estàs en una postura estàtica, però aleshores el moviment intern és la respiració, el que et va provocant, doncs, això, no? Aquest viatge intern que et fa també sortir de les estructures conegudes mentalment, d'aquest lloc habitual que tu on et reconeixes, i poder tenir unes altres percepcions, no? Adonar-te d'unes altres coses, també portar la ment a un altre lloc.
Tot això és el que ens pot provocar una classe. Quan comences amb Kundalini, ni molt menys vas tan enllà, no? Això és també progressiu, només faltaria, si no ens faríem mal tots plegats, Bueno, físicament i mentalment també, no? permeta'm seguir amb la meva ignorància, no? Aleshores, totes aquestes formes que deies asanas tenen alguna finalitat concreta? Pregunto, perquè Sí. insisteixo, em ve a la memòria doncs, aquests que es posen el peu per aquí darrere, els braços per no sé on, totes aquestes figures o aquestes formes, aquestes asanas, tenen Sí. alguna finalitat, no? Imagino. Exacte, sí. Això tan recargolat així una mica com explica seria més Iyengar, val? Que realment ell va amb lo físic i amb aquestes coses no, especials, és el rei, diguéssim, no? És la tècnica que va més aquí. Nosaltres fem coses que podríem dir complicades i difícils, però no tant. Però igualment en tots els sistemes de ioga, nosaltres, per exemple, fem unes sèries que es diuen Kriya, que té un inici i té un final i hi ha tota una sèrie de... és un seguit d'àsanes, no? I és com un sistema en si complet. Llavors hi ha kriyas que són pel sistema immunològic, no? Per reforçar o harmonitzar el sistema immunològic. Hi ha kriyas que són per la cosa també més de despertar la fortalesa en aquest primer chakra, que seria el chakra de tocar de peus a terra i el que és el sentit de la supervivència. Hi ha kriyas que treballen la columna vertebral, la flexibilitat de la columna vertebral. Per exemple, hi ha una dita que diuen els ioguis que si tens flexibilitat a la columna vertebral pots mantenir la joventut, diguéssim, no? És com un símbol de joventut. És a dir, que totes aquestes postures el que ens ajuden també és a poder conviure amb el canvi constant o amb la transformació, amb el canvi constant que finalment és la vida, no? Que cada vegada, jo diria que sembla que avui en dia ja hem acceptat quasi bé tothom que la vida és canvi constant, no? Potser en les generacions dels nostres avis o generacions anteriors aquest canvi no era tan gran com nosaltres el vivim, no? I aleshores penso aquestes tècniques, aquesta manera també d'enfocar des de les formes físiques i el treball físic constant, doncs van en aquest camí, no? De viure el canvi, però a més doncs són sistemes que ajuden a l'organisme també a bellugar dintre, no? A bellugar nusos, a, doncs no sé, a no acumular, a que la circulació vagi bé, a que el sistema nerviós es pugui relaxar. D'alguna manera és una cultura del nostre cos físic aquí, no? Del nostre cos físic, com una medicina holística. Ni molt menys vol dir que amb el ioga sol estiguem sans, no? Vull dir, no vol dir que no necessitem la mirada mèdica tradicional, però està clar que és un sistema que va cap a la salut de l'organisme, no? I que després té, doncs, aquest enfoc també a la part nostra sagrada o aquesta mirada sacra que també ens pertany als éssers humans, no? I llavors, bueno, aquesta connexió amb lo sutil, diguéssim que treballa des d'això, des de lo més matèric, per tant, l'organisme en si, no? És important, la respiració també ens obre, no? Ens deixa que el cor funcioni bé, que tot el, no? El nostre sistema funcioni bé, i aquesta part més subtil que potser ens cuida, doncs, l'ànima, no? Ens cuida la part més sensible, també, no? Que interessant. Aleshores, em venia així una mica que el ioga podria ser com utilitzar una eina com pot ser el cos per arribar a conèixer la ment o arribar a experimentar, no? Perquè abans ens parlaves de percepcions diferents, maneres diferents de sentir, de veure, de conèixer les coses. És això, el ioga? És una, sí. És utilitzar el cos com una eina per transcendir el mateix cos? Exacte, totalment. O sigui, de fet, la finalitat última del ioga és el samadhi, que diuen, que és la il·luminació. No està malament, no està malament. No és un bon objectiu, no? Però... Sí. Molt bon objectiu, sí.
Després m'ha fet gràcia això que deies, no? De que segons els ioguis tradicionals o antics, tenir una bona flexibilitat a la columna és com símil de tenir una bona joventut. Tornant a la pregunta d'abans, no? La gent inflexible mentalment és també inflexible físicament o viceversa, és a dir, pot ser una persona rígida físicament però ser molt oberta mentalment o tenen com limitacions una cosa i l'altra. Què en penses d'això? Mira, podria ser-ho, no? Jo crec que és delicat. Clar, jo entenc, avui en dia coneixent només, per exemple, el mindfulness, a part, no? Jo amb les persones amb les que m'he format de mindfulness, en concret, bueno, ho vaig formar a la Universitat de Barcelona, en programes així, curts, no? Amb màsters, i aleshores coincidia amb molta gent d'educació, molts mestres, que són persones que no treballen el cos com una persona de ioga, a menys que en facin també, no? Va, jo vull dir que no estic del tot, no crec que sigui, he descobert que no és exactament així, no? Que la ment té molta, vull dir, sí, pot haver gent que potser doncs, físicament per les circumstàncies no està fent ioga, no té una flexibilitat tremenda, però sí que pot ser, pot tenir una mirada i un enteniment i una manera de mirar les coses molt flexible, no? O sigui, no sé si va... Jo diria que és... I a lo millor sí que una rigidesa de cos al finalment et va tancant, no? Perquè si... És només com miris les coses. Clar, és que no crec que avui en dia... De fet, ara estàs comentant això i em venia un comentari que havia escoltat alguna vegada a una profe de ioga, a la Isa Solana, suposo, segur que sí, la coneixes, molt estimada, no? Sí. Que, clar, ella és una persona on, a més de practicar el ioga, és com una persona com molt atenta a tots els seus processos mentals, no? I un dia comentava que, de vegades, com a profe de ioga, s'estimava més perdre una mica de flexibilitat física, però tenia aquesta llibertat mental, no? Perquè moltes vegades tu ho saps molt bé, no? Fa unes setmanes parlàvem amb un monjo budista i parlàvem del budisme, no? I ell ens deia, diu, clar, ser budista o ser yogi, en el teu cas, no és posar-se una túnica i rapar-se al zero i anar mandando bendiciones a diestro y siniestro, no? Sinó que és quasi com un compromís, no? Tu sents o vius la teva relació amb el ioga com un compromís o com algo intrínsec dintre de la teva vida, inseparable, o és una cosa que fas de 8 a 9 de la tarda per dir alguna cosa i s'acabó? Com ho vius? No, m'agrada molt això que comentes i el que preguntes, no? Me'n recordo quan em vaig començar a formar en ioga, per exemple, el 2006, diguéssim, em vaig llicenciar del ioga. Jo venia de la dansa contemporània i ja, el físic ja d'allò. Però vaja, vaig fer una formació de 3-4 anys en ioga i ja vaig canviar de professió, no? Diguéssim, em vaig començar. Per tant, des del 2006 m'hi dedico. Clar, quan comences i he començat moltes, diguéssim que et vas nodrint de moltes formacions, no? A l'hora de diferents mestres, vaig tenir la sort d'estar amb un mestre que era el Hargobind, que venia directament de l'ashram del que havia sigut el creador del Kundalini a Nou Mèxic i tal, una persona, un home d'Estats Units. I va arribar aquí a Barcelona, que per cert la Isa Solana, que també ha sigut una mica mestra en part meva, és també discípula d'ell, no? Bueno, vam ser una sèrie de gent que vam poder encara estar directament, doncs, aprendre amb aquest mestre. Al meu voltant, que a més doncs, després vaig fer l'aprenentatge del ioga per embaràs, de l'aprenentatge per ioga per nens, són com diferents disciplines de les que et vas nodrir, no? Alimentant per poder anar-te fent la teva professió en aquest camp, no? I també perquè reverteix amb una mateixa, reverteix amb tu, per tant és molt, molt ric fer-ho, no? Però volia dir això, que quan vas amb aquests espais, no sé si només passa amb això, amb lo espiritual,
Ja, et veus persones, observes que adopten el hábito, però el hábito de vestido, no, no, no l'hàbit de fer les coses, sinó adopten aquelles la forma, no? I llavors sembla que són més papistes que el papa, no? És com, és Sí. allò, absolutament la mateixa imatge, perquè Kundalini a l'inici pues, hi ha tota una manera de vestir, vas sempre blanc, vas amb turbant, hi ha una sèrie també no? De formes, de signes que defineix allò, no? I després això també s'ha anat obrint, eh? Avui en dia s'ha anat obrint. Però això, llavors vas veient pues, que no és això només, no? Que no és la forma. O, per exemple, dintre de lo espiritual, amb ioga hi ha el perill d'estar només, com voler, aparentment molts pels núvols i no atendre les qüestions quotidianes, no? O no sé, que hi havia també que deia puede ser molt espiritual, però vés a dinar un dia a casa de la teva família Passa un cap de setmana amb la teva família, no? i sigue siéndolo, no? Sí, clar, per mi doncs ja és perquè, sigui per l'edat, sigui perquè hi portes anys i tal, primer que és una cosa amb la que vius i convius. Jo crec que el que busquem més i més amb el món que estem visquent, doncs, tenir bones relacions humanes, no? Intentar crear un món amb coses que si ens arriben d'aquestes disciplines i d'aquesta sabidoria oriental, en aquest cas, sigui el ioga, que entronca amb l'Ayurveda, o sigui el budisme, i que contribueixen a poder, no? A que sigui, doncs, una manera, una forma de veure'ns i de viure'ns els humans molt diferents, no? Des del cor, des de unes sabidories que no tenen a veure amb el poder, que no tenen a veure amb el jo per a mi i nadie más. Clar, sí que és una manera de viure, finalment, no? El que passa que no vol dir que estiguis envoltada de persones que no? A casa teva o a la família que s'hi dediquin, però sí que la manera de relacionar-te, jo crec que ja traspua això, perquè ja, no? Amb les classes, també amb el que intentes transmetre, no és només la salut física, ja ho sabem tots, no? Té a veure també amb la salut emocional, amb la salut, com tenim la ment, no? Si a Mindfulness també ho diuen, o pots tenir la ment plena de brossa, o pots tenir la ment plena de ser amb un jardí ben maco, no? I això també es pot cultivar, no? I és molt important. Llavors jo penso que quan et dediques a coses així, pues les acabes, clar, acaba sent una manera d'entendre el món i de voler-ho entendre i de voler aprendre i tant de bo de canviar les coses, no? En aquest sentit. Bé, almenys canviar la nostra relació amb nosaltres mateixos, no? Per exemple. Que a vegades, com diuen els savis, és l'única relació que mantindrem tota la nostra vida, con lo qual Sí. intentem que sigui el millor possible, no? M'agradaria parlar una miqueta amb tu de mindfulness, perquè també ets, no sé si formadora o és una eina que utilitzes amb molta quotidianitat, tant a les teves classes de ioga com hem dit abans, que feies inclús tallers i seminaris dedicats. Sí. Sé que ets de la tradició del Thich Nhat Hanh, aquest Sí. monjo que fa pocs mesos ens ha deixat la Sí, seva forma el mestre física. estimat, sí. I ho recordàvem abans parlant una mica entre nosaltres, no? Que parlàvem d'aquella pel·li que va tenir força èxit, no? El Camina conmigo, on presenta una miqueta aquesta manera de viure, no? Parla'ns una miqueta de què és això del mindfulness. Explica'ns. No sé, per mi també ha estat i és un gran mestre, diguéssim, amb tot el que, no, amb totes les ensenyances que ha transmès, que ha escrit, que ha donat. Penso que és una de les persones grans que ha donat molt, per això entenc que té molts i molts seguidors, no? Vull dir, tota la seva sabidoria està amb llibres, ha estat poeta també, ha estat activista per la pau. I només falta això, primer llegir tot el que té ell escrit, que va amb la línia del budisme i amb les seves aportacions, no? Com a activista i com a pensador,
i veure els monestirs que ha creat, tant de monjos com de persones laiques, que pel món també s'està com escampant el seu ensenyament. Jo a les classes ho treballo també per mestres, i també, per exemple, pertanyo a una sangha, que les sanghas són grups de persones que es troben regularment, sigui setmanalment o sigui algun cop al mes, i on es continuen els ensenyaments justament en la tradició del Thich Nhat Hanh. Sangha és comunitat, i amb això hi estic, i és lliure, no? Aquí hi vaig com una participant més, i perquè és la idea de que sols tampoc no fem molt, no? No arribem a molts llocs. Llavors, ell, una de les grans aportacions que fa és que no sols, sinó sempre amb sangha, amb germans i germanes que es considera la sangha, no? I no sé, d'això, una cosa que recordo amb molta calidesa és haver estat, de moment, encara només he anat un cop allà a Plum Village, que en un monestir a França, amb el grup meu d'estudis, un lloc on a l'estiu, abans de la pandèmia, doncs els estius i també Setmana Santa, aquestes períodes de vacances es reuneix molta i molta gent, conviden a molta gent, i els monjos doncs et fan les trobades i passes com setmanes de retir en allà, no? I per exemple, els rituals, no? Aquesta cosa, bueno, et lleves molt i molt d'hora per meditar, després durant el dia hi ha una sèrie d'activitats que són religioses, no, perquè no és religió allò, però bueno, hi ha una sèrie de rituals budistes també, i és, per mi és maco, no? És maco perquè són uns dies això, quasi per viure com en lo sutil, no? Per sentir tota aquesta energia que podem tenir amorosa de la que ell parla i que finalment és el que es vol transmetre, no? De poder ser capaços de veure'ns nosaltres des d'aquest lloc net o innocent a dintre, no? I quan estàs allà i ho comparteixes, te n'adones de que podria ser possible, no? També el respecte per l'entorn, el respecte per la natura, l'agricultura que ells fan és permacultura, el menjar també. Clar, amb totes aquestes tradicions també és veritat que no es vol abusar tampoc ni del menjar ni del cos en aquest sentit. Llavors es fa molta neteja, amb el ioga també es té en compte, no? Això no ho hem comentat, però és cert que doncs, dejuni de tant en tant o no, o sigui, no forçar res ni el mas i mas tampoc amb el menjar, doncs allà ho notes també. Però sobretot això, ell té com uns, es diuen els cinc entrenaments, i són com uns decàlegs, bueno, com, així com principis amb els que són molt generals, no volen ser cap religió, però sí, doncs, seria això, no? D'estimar els altres, d'estimar el que menges, tenir en compte, no sé, si t'arriba una poma, com ha arribat aquesta poma a tu, no? Quanta gent... Ui, perdó. Quanta gent ha estat involucrada abans, per exemple, perquè aquesta poma ara estigui en el teu plat, no? Des de qui la llavor que l'ha plantat fins a, no? Qui l'ha collit, com s'ha transportat, com... I veure que tot, ell li diu, és un interser, no? Intersomos, no? Ningú està sol, tot està absolutament comunicat, i aleshores també, no? Aquesta actitud d'agrair perquè tots aportem, no? Perquè, bueno, aquest concepte d'interser, no? A mi em sembla molt maco, i és una cosa que em segueix alimentant, i aquesta sangha, no? D'anar-hi, refrescar la meditació, ja no, també transmetent-ho, però també compartint-ho amb iguals, no? Amb els altres, pues, també m'agrada molt aquesta part del budisme, de mindfulness. De fet, és maco, és com molt agradable adonar-nos que tot depèn una mica, no? Un dia ho parlàvem amb una companya que, bueno, tenia una infecció de la boca, no recordo exactament què, i el metge li havia receptat un antibiòtic, no? I ella, doncs, era molt reticent, no, perquè l'antibiòtic, la flora intestinal, totes aquestes coses que els molt naturalistes a vegades pequem, no? Ho diré així, no? I recordo això, no? De dir-li, però tu et dones compte quina gratitud tens de poder-te prendre aquest antibiòtic avui?
des dels científics que estan investigant això, des dels camioners que et porten la medicina, des del farmacèutic. És o visc aquesta poma que tu ens parlaves com una casualitat que ha arribat a la meva mà i que jo ho he pagat amb els meus diners i punto, o ho veus com una font de gratitud, no? I quan ho veus com una font de gratitud, com que tot s'amplia, no? No? Aleshores, a la religió cristiana es diu lo de gracias a Dios hemos comido, no? I aquest Dios no És és que cert. hagi un senyor allí al cel que ens hagi donat el plat, sinó que és la unió de totes aquestes persones, d'aquestes energies, d'aquestes voluntats, no? Perquè hi ha hagut una voluntat de plantar un arbre, una voluntat de recollir la poma, una voluntat de posar-la en un camió, una voluntat de jo anar-la a comprar. Vist des Sí. d'aquesta font de gratitud, suposo que és una mica també l'esperit, no? Del mindfulness o del Thich Nhat Hanh, no? No sé si separar-los o no, no? O què et sembla a tu? Bueno, jo he sentit amb ell anomenar-lo com el creador del mindfulness, eh? També hi ha, després hi ha, clar, tot després, pues seguidors que aprenen o amplien o divergeixen una mica, però fins i tot Jon Kabat-Zinn, que és el mestre de mindfulness als Estats Units, parla d'aquell també veu de Thich Nhat Hanh, no? Vull dir que crec que és una personalitat important dintre d'això, no? I Dalai Lama, dintre del budisme, li ha reconegut també el seu pes, no? Així que potser, no sé si m'equivoco molt, però jo potser sí que podríem dir que mindfulness avui en dia també està molt, no? També s'ha escampat molt, però en origen Thich Nhat Hanh pot ser un dels seus creadors importants, no? I m'agrada molt això, sí, això que dius de la gratitud, també penso que és una energia molt potent, a més, no? Poder entrar amb aquesta mirada d'agraïment, no? I de lo que tu dius, no? Penso que s'amplia el món i comences a entendre totes aquestes xarxes de les que podem fer, no? També Thich Nhat Hanh té un llibre també molt maco per nens, en aquest cas a l'educació. Ell era també havia treballat molt amb els mestres i molt donava moltíssima importància a una educació bonica pels infants, no? I justament el llibre es diu Plantando semillas, no? Plantant llavors, en català també està. I és això, no? Plantar llavors de, no? De bellesa, d'amor, de, no? De respecte i sí, per ell era això, no? Llavors, per exemple, una pràctica també que es fa dintre dels retirs i en la seva tradició és començar de nuevo, no? Llavors és allà en els retirs es podia fer la pràctica. Seien dues persones, fos una parella o fos un pare i una filla o una mare i un fill o filla. I a lo millor hi havia com algun petit conflicte amb ells, no? Alguna cosa que no acabava de funcionar i aleshores un començar de nou és poder plantejar allò, però també acariciant les llavors de l'altre, no? O sigui, no des de la crítica, sinó des de poder-se dir les coses des d'un lloc molt, molt respectuós, no? Dient també lo bo que ha vist i, bueno, i anomenant que potser hi ha alguna cosa que amb una pues no, allò no li està sentant molt bé. A veure si... Bueno, això és molt maco. El començar de nou és una cerimònia que es fa amb flors a terra, no? Bueno, i que tota la comunitat està asseguda al voltant acompanyant aquell moment, també com escoltant des del cor, no? Després hi ha una pràctica que també es diu compartir des del cor, com se sent cadascú, sense que hi hagi després discussions, sinó simplement també poder-se obrir per conèixer-se des de dintre i això, i regar les flors de l'altre, també es diu, no? Com dir les coses maques que finalment compartim i que segurament ens ajuden, no? I que no vol, i ell té llibres com, per exemple, La ira, eh? I té llibres, no és que vulgui dir que tot és maco i bonic, no? És acceptem també, clar, aquestes emocions que ens fan ballar i que hi ha moments que són tempestes que els hi diem als nens, no? Són una tormentaza, però bueno, ja passarà, no? Igual que puja, també marxa, no? Jo penso que això, que el budisme, sobretot, té, Déu-n'hi-do la mirada que li fa la psicologia, no? O sigui,
tenen molt en compte, no? Penso que... I monjos allà que hi han xerrades del Dharma, que el Dharma és com el camí espiritual que seguim cadascú, que té cadascú seu particular, no? Com la seva una missió, podríem dir. I Déu-n'hi-do la mirada que fan a la psicologia moderna, no? I el que investiguen. Bueno, això ho sabem tots. Vull dir, els budistes, no? També han estudiat molt sobre els efectes de la meditació, sobre els efectes, una vegada més, que dèiem de com treballar la ment, no? Bueno, és molt interessant, també, és ric. Sí, la veritat és que sí, no? És un tema apassionant en el que podríem estar parlant molta estoneta, però se'ns està acabant el temps, no? Aleshores, no vull acabar sense agrair-te aquesta estoneta que has estat aquí, emplaçant-te a que quan en tinguis ganes et tornis a donar una volteta per la ràdio. Si pots aprofitar i venir aquí amb nosaltres, doncs també estarem supercontents de donar-te una abraçada. I no sé si vols Pues això. despedir tu mateixa. Bueno, dir-te això mateix, que moltíssimes gràcies, que m'he sentit molt bé, super agradable. Penso que és molt maco aquests programes que estàs fent, aquest treball i aquesta manera de donar veu a totes les persones que estàs convidant i, bueno, també sí, quan ens veiem una abraçada. Doncs, Moltes gràcies, una altra Xavi. vegada gràcies, gràcies a tu, Mariana, gràcies a tots vosaltres que ens escolteu, que ens mireu i que ens seguiu, perquè evidentment sense vosaltres això no tindria cap sentit. Així és que ho deixem aquí i tornem a donar una altra vegada les gràcies a la Mariana, tornem a donar una altra vegada les gràcies als nostres oients i fins la setmana que ve. Moltes gràcies a tots. Fins aviat.